En principi no trobo... A veure, és una comoditat perquè visc al costat, en particular una universitat pública de qualitat i de gran prestigi internacional, té que tenir impacte en el seu territori. Llavors, això és un objectiu meu, però que encara no sé si és prou conegut per tots els meus veïns. No, això sí que ho tinc molt clar. Hem de canviar, hem de ser motor de canvi de la nostra societat. La societat va molt ràpid canviant i amb les noves tecnologies hi van canviant i sembla que a vegades no ens adonem. Llavors la universitat pública, una universitat que forma, bueno, tenim 27.000 estudiants estudiant graus, forma persones que estan molt qualificades, que tenen que sortir a tornar a la societat, que és aquesta seria la nostra principal transferència, i tenen que ajudar a canviar la societat, a canviar cap a una societat molt basada en el coneixement i no en la feina barata, sinó en com ho podem aportar per canviar. I això crec que, com mi, confio i creu en la universitat, és la base. És el campus de l'Autònoma és el campus més important tecnològic del sud d'Europa, perquè normalment a Espanya i en molts llocs les universitats són universitats de campus. Aquesta universitat és una universitat de campus on els que estudien periodisme estan a pocs metres dels que estudien medicina o sociologia, i això és el nostre repte, que és el canvi de com formem els estudiants. Els estudiants, abans, l'important era els coneixements que adquirien, i llavors jo sé molta memòria, tinc molta edat. Avui en dia això no és important. Les dades estan no en l'enciclopèdia, sinó en el telèfon mòbil o en l'ordinador. Sí. El que no pots aconseguir buscant informació és aquestes capacitats de ser capaç de treballar amb persones que tenen formacions diferents, en com col·laborar, compartir, treballar d'una forma transversal. Això és el que dona un valor afegit, allò de no mirar les coses sempre des de la mateixa banda, sinó mirar-les des dels llocs, compartir capacitats i coneixements. I això és el nostre repte. Estem canviant el nostre model docent per anar cap a aquesta direcció, on els reptes de la societat arriben a la nostra universitat i la universitat, utilitzant els seus estudiants, donin resposta a aquests reptes. Això ens permetrà formar ciutadans amb molta més capacitats. Moltes vegades no, nosaltres jo confio en que la gran majoria que ven a la universitat cada vegada arriben més estudiants i gent que tenien en situacions més complexes que arriben a la universitat. Nosaltres, en termes absoluts, no l'hem notat. O sigui, a veure, l'informe PISA està parlant de com es tenen que formar, com es tenen que capacitar a les persones. Llavors, jo crec que és un tema que és preocupant. Quan és preocupant, a mi com a rector de l'Autònoma, en què m'afecta en el que seria l'entrada de professors o d'estudiants que volen estudiar educació. Perquè al final són aquells, el primer punt, que és com comença l'educació, que comença en aquelles estats molt, molt tempranes que els donem les capacitats i canvien. Aquestes capacitats canvien tota la seva vida. I llavors a mi això nosaltres van detectar problemes d'accés, estem defensant les proves PAP, estem defensant que es valori, que s'avaluï, que s'entengui que la gent que accedeix a la universitat tingui el nivell necessari. Però per què? Perquè el que si arribés a un nivell que fos més baix, llavors normalment a l'aula podrien anar avançant més a poc, i nosaltres no busquem això, no ens interessa el fracàs dels estudiants que arriben, que tenen un nivell molt baix i no són capaços de seguir, ni baixar el nivell perquè tot pot arribar. Per la qual cosa, buscant aquesta màxima, que seria formar bons professionals, que el que voldríem és tenir una garantia de nivell en l'entrada. Jo crec que, com a mínim, en la meva universitat i en el sistema públic, això té jo. Jo ara diré com penso les coses. Ara mateix tenim notes de tall que estem tots molt contents perquè tenim una nota de tall de 12,5, de 13 sobre 14. I això ens posa contents? O és que l'oferta i la demanda no quadren? Ara mateix tenim molta més gent que vol estudiar, que té un nivell molt bo. O sigui, com pot ser que una persona que té un 13 de nota sobre 14 en una pila de proves no pugui entrar a fer medicina? Com pot ser això? Jo crec que s'haurien de replantejar les coses i canviar alguna de les coses que estan fent. Anar cap a una revàlida, segurament, perquè al final les PAUs són una barrella entre una revàlida
del batxiller, de quin és el nivell que tenen i quina és la prova d'accés. Llavors nosaltres barregem això i a més col·loquem un número d'esclausos perquè tenim una restricció pressupostària. Lògic, però és un tema econòmic i d'un altre tipus, seria veure com formem a les persones. I llavors, què és millor? Col·locar, no diré titulació perquè ningú s'ofengui, una persona que volia fer la titulació A, però que no té prou nota i és una persona que està ben qualificada, fa la titulació B, que no és el que volia fer. Igual gastem fons públics en formar una persona que no és la seva vocació i pot acabar pitjor que una altra cosa. Jo crec que hauríem de plantejar-nos no el número de places i l'oferta en funció de quina és la nostra estratègia a llarg termini. Però això no és feina del rector, sinó del govern de Catalunya i del govern d'Espanya. A veure si m'explico bé. La universitat en si és una petita ciutat, que comentaven abans nosaltres, una petita o una mitjana ciutat, amb un pressupost molt gran, amb unes situacions molt complexes, amb unes necessitats diferents. I llavors, el que nosaltres volem, i ho he dit abans, és tenir impacte en tot el territori. Nosaltres som una universitat de prestigi mundial, som la primera en la majoria dels rànquings en Espanya, estem entre les 160, si no recordo malament, en el món, tenim una situació molt bona, però això no significa res si no tenim impacte en el nostre territori. Mirant això com a objectiu final, que seria l'impacte, llavors tenim els nostres veïns. El més important és que aquest impacte tingui llocs en el veïnatge, en la gent que tenim al costat. Però normalment la gent quan viu en un lloc o un altre no està pensant en allò que té al costat, llavors històricament no hi ha hagut una interacció. He de dir que últimament, quan ara, jo diria, va ser l'estiu del 2023, hi va haver les últimes eleccions, arrel d'allò va venir a parlar amb mi el president de l'ANDD i llavors van estar parlant de veure quines activitats podíem fer per millorar, per aprofitar-se dels recursos que tenim públics i de la possibilitat que tenim d'interacció. Llavors, jo ara estic intentant recordar una cosa. Crec que nosaltres sempre fem la cursa d'Europa al desembre, dintre del que seria la marató, i aprofitem per fer-la en col·laboració amb l'Ajuntament de Cerdanyola i altres. I aquest any ja ha intervingut també l'AMD. Havia un tema d'una conferència sobre sostenibilitat on va anar un exdirector de l'Institut de Ciència i Tecnologia Ambiental, que és del més prestigiós de tot Europa. Pues va anar ell, que era un investigador de molt nivell del tema de la sostenibilitat, que en aquell moment era investigador, ara és el meu vicerrector de campus i sostenibilitat, per la qual cosa està alineat. He parlat amb el president de veure quines necessitats tenim, he parlat amb altres veïns, també que a vegades em pregunten, jo estic obert a intentar interaccionar, nosaltres no som ningú, si no aconseguim fer allò per el que estem encarregats, que és formar persones, que això sí que no hi ha problema, però a més, influir, canviar i ajudar. Jo parlo, jo ara personalment vaig posar en marxa el Hub B30, que és un hub d'innovació obert, on hi participen diferents universitats, hi participen associacions d'empresaris, participen tots els diferents ajuntaments. Jo no entenc, o sigui, jo el que vull és que hi hagi un joc on qualsevol veí que tingui una idea, un problema, un repte, pugui venir i plantejar-lo. I nosaltres, la nostra obligació és, si tenim estudiants que podem, de diferents formacions, que puguin treballar de forma coordinada i que puguin ajudar a resoldre aquest repte o a col·laborar, ho faran. Però també, al revés, tenim investigacions, a vegades, no explicarem de tant, hi ha coses molt concretes que a vegades el nostre investigador ha trobat la solució i no sap com aplicar-la. Llavors necessitem els ciutadans. Avui en dia, quan un es planteja el futur de la recerca, no ho pots fer amb una distància del que serien les persones. Quan m'agafo un exemple que utilitzo molt sovint, que és que a mi m'agradaria que hi hagués un ciutadà al mig de cada laboratori, perquè els investigadors, quan estan fent recerca, que a vegades penses en l'article o en sortir en la premsa, no és l'important. L'important és aquell ciutadà que hi ha al mig, que encara que faci recerca molt bàsica, que potser trigui 20, 30, 40 anys a arribar a una solució, arribi al final
amb el que seria el ciutadà. Però al revés també necessitem, eh? Nosaltres tenim que fer veure. I a mi m'agradaria que quan fem les jornades de la setmana de la ciència, per dir alguna cosa, que haguessin activitats en Cerdanyola o activitats en Bellaterra que permetessin que els ciutadans veiessin quina és la nostra activitat, perquè les coses no passen d'avui perquè sí, o perquè algú ja l'ha dit alguna cosa. Normalment hi ha anys i anys de recerca, de treball, i quan parlo de recerca no parlo únicament de la científica o tecnològica, parlo de la sociològica, parlo de totes les diferents branques de les ciències que ens permeten canviar la nostra societat. A veure, ho explico molt fàcil. Un nivell de bioseguretat indica que és segur. Sí, això és el més important. Aquestes instal·lacions que tenim aquí, que es van crear conjuntament entre l'Autònoma i l'IRTA, que després van passar a l'IRTA i que ara mateix hi ha una unitat mixta entre l'Autònoma i l'IRTA, que és el CRES. Aquest, jo tinc un nivell, es parla, és el P3, però al final, quan parla d'això, és el nivell de seguretat que de contenció. Dit d'una altra manera, res que hi hagi allà dins pot sortir cap a fora, excepte les persones que treballen. Jo animaria algú, si vol, a entrar dintre, perquè de volta jo parlava amb una consellera que havien entrat conjuntament, has de fer un procés per entrar i un procés per sortir. Jo tinc garantia que funcionarà. Llavors, jo porto 20 anys, no hi ha hagut cap problema, no canviarà la seva activitat. I l'únic que passarà, ells estan intentant, i dic ells perquè m'ho estan demanant i estan buscant recursos per poder ampliar una mica l'espai. Per què? Perquè aquesta activitat que s'està fent allà, que és molt important per la seguretat tant de la cabanya que tenim a tot Catalunya, com per exemple, una de les vacunes que s'ha desenvolupat per la Covid, es va desenvolupant aquí, per diferents proves que es fan i coses que es fan. Llavors, allò, la intensitat de la recerca ha augmentat, de manera que l'espai ha quedat petit i s'ampliarà una mica. En proporció, ara no sé quines són els metres quadrats, però no tinc a la memòria, però s'amplia una miqueta. La seguretat es manté exactament igual. No hi ha hagut cap incident en 20 anys que porta funcionant i no hi haurà cap. En principi, allò està supercontrolat i és un sistema de garantia. En algun moment es va parlar d'un nivell P4, que era un nivell més alt de seguretat, i això sí, va en comparació. Si tu tens un nivell P3, tens un nivell de garantia, és a dir, de barreres de protecció perquè no puguin sortir els microorganismes. Si tens un P4, tens més. Clar. Llavors, amb el P3, tens un nivell de microorganismes o de que poden estar dintre. Si tinguessis P4, podries tenir un altre. Ara mateix tenim el P3 i mantindrem P3, però el nivell de microorganismes que poden tenir allà són el mateix que han tingut, no canviarà, s'actualitzarà tot i es manté, té unes garanties de control de seguretat i allà dintre podríeu veure que hi ha molts animals visquent tota la seva vida allà dintre i no hi ha cap problema, i està controlant plagues i diferents tipus de problemes, però no hi ha cap perill. Val. Jo voldria que aquesta connexió, o sigui, jo crec que durant tota l'entrevista he intentat deixar-te clar que nosaltres, la universitat pública, té com a objectiu a les persones, sempre. I les persones, les que tenim més a prop, són el que seria Bellaterra i el que seria el Turó de Sant Pau, també. Llavors els tenim aquí al costat. Llavors, si nosaltres aconseguíssim, i ho estem fent, amb algunes persones en concret, espero que en general, si les persones són capaces de treure avantatge de poder venir a la universitat, això significa que els jubilats puguin utilitzar, que poden, la universitat a l'abast. Nosaltres tenim sistemes de formació específic per molta gent que vol fer una... Bueno, jo tinc una molt bona amiga a Bellaterra que quan es va jubilar va fer una segona carrera després de jubilar-se i ara ja diu, ja no faré la tercera, però està fent cursos de formació en la universitat a l'abast. Per això seria un tema de formació, que això és bàsic. Cada vegada serà més necessària la formació al llarg de la vida. O sigui, nosaltres ja no li diem formació al llarg de la vida, li diem formació permanent. Això significa que tenir a 300 o 500 metres un centre de prestigi mundial que et pot formar en allò que necessitis, el sistema és importantíssim. Llavors, això permetrà anar-se difonent i canviant tota l'estructura social,
si hi ha reptes. Jo crec que el canvi, quan la gent no coneix la universitat, jo era una persona que parlava, em deia, no, jo sí que coneixo la universitat. Sí, i si vas estudiar. I bueno, una cosa és quan estudies i una altra cosa és el que és l'autònoma. L'autònoma o qualsevol altra estructura pública. El que tenim com a missió és donar resposta a les necessitats socials. I llavors aquestes necessitats socials hi ha totes. Des de si jo veig una necessitat d'una formació específica, preparar-la, però cada vegada més serà més important la formació permanent. Tot canvia molt ràpid. Cada el que era vàlid fa 10 anys, ara ja ha canviat tant. Nosaltres som una universitat basada en la recerca. Això ens permet estar en la tecnologia punta i en el coneixement punta en els diferents àmbits de coneixement. Som generalistes, tenim moltíssims estudis i això ens permet donar resposta a aquestes necessitats. Perfecte. Moltíssimes gràcies. Un plaer. I ens volem parlar amb tu.